realment no és només veure l'edat del pavo, sinó de veure aquest despertar vital tan maco que fa falta per poder ser persones després integrades, íntegres, persones amb vitalitat, persones amb ganes de viure, persones amb ganes de fer coses. És veure que el que s'està despertant és totes aquestes passions i alhora totes les dificultats que tot això comporta. I és meravellar-se d'això, no? I per tant és una empatia en un sentit profund, perquè no és només l'empatia de jo també passant l'adolescència, que està bé, però que, com dic, mai pot ser total perquè ni nosaltres som les mateixes persones que els nostres fills o filles, ni els temps són els mateixos. Per tant, l'empatia, i a més nosaltres ara ja som adults, no som adolescents, i el paper que hem de fer és un altre. Per tant, és una empatia en majúscules, és una empatia des de molt endins. Bona tarda i benvinguts a la conferència d'aquesta tarda que avui us proposem des de la Fundació Crèdit Andorrà, comunicació afectiva i afectiva amb els adolescents. És el tema que a mi em va començar a sorgir i a interessar com a mare. Vaig començar a interessar molt per l'adolescència perquè jo ja estava posada amb tot el tema de l'educació emocional i quan el meu primer fill va encarar l'adolescència vaig començar a relacionar emocions i adolescència. El creixement és una suma i nosaltres moltes vegades no ho veiem com una suma, ho veiem com una resta, ho veiem com algú que es perd i ens mirem l'adolescent com algú que ha quedat desposseït d'algú que era meravellós. Hi ha moltes pors que generen tensions que les alliberen moltes vegades rebel·lant-se, discutint. Jo sempre dic que si discuteixen a casa i ens donen la tabarra a casa els pares, però són capaços de comportar-se mínimament amb altres adults i en altres contextos fora de casa, que estiguem tranquils. Per què deu ser tan difícil la comunicació? Com ho han de fer? Aquesta és una de les claus, que la comunicació afectiva, amar, normalment acaba sent una comunicació afectiva amè. Això sol ser així. Llavors, tots tenim l'adolescent a dintre viu, i el nen o nena que hem sigut quan som adolescents.